Una exposició audiovisual retrata la història de 3 illes d'habitatges cooperatius construïts als anys 70 a la zona on actualment es troba el barri de Diagonal Mar. Los Triángulos va ser el nom de la comunitat i del projecte guanyador de la 5a convocatòria d'arts visuals de la Casa Elizalde. Els promotors de Los Triángulos van ser els treballadors d'indústries de la zona com Macosa, molts dels quals abans havien viscut a barraques del Camp de la Bota. L'autor és l'artista Daniel Gasol. L'exposició consta d'un videodocument sobre Los Triángulos i els seus residents, una mostra de l'arxiu de fotografies i documents de la cooperativa i una videoinstal·lació crítica en Barcelona. Daniel Gasol va viure durant 8 anys en un habitatge de la comunitat i va escoltar moltíssimes històries que tenia clar que s'havien de documentar. Ha estat un procés bastant senzill, bàsicament perquè com jo vaig estar-hi vivint tants anys i em vaig fer molt amb la gent, era molt senzill localitzar les persones que podien parlar-me d'aquesta història o d'anècdotes en concret que demostren molt la idiosincràsia del barri de Lluitadora, quasi una barricada.